Bon dia, estimats. Avui teníem amb nosaltres el Peter, que ha nascut a Alemanya. De seguida xerrem amb ell. Bon dia, Peter. Buen día, Rosario. Moltíssimes gràcies per haver acceptat la nostra invitació. A tu per convidar-me? Fa exactament quants anys vius a Catalunya? Doncs fa més que 19 anys que estic aquí. 19 anys? I sempre has viscut a Matadepera? Sí, des del primer dia. Sí. Des del primer dia? Amb unes 6 setmanes que hem estat fora per obres, però pràcticament tota la vida catalana a Matadepera, sí. Molt bé, molt bé. I des del començament va resultar fàcil aprendre la llengua o com va ser a l'inici de la teva arribada? Doncs jo havia viscut amb la meva dona 2 anys a Alemanya i l'havia escoltat parlant en català per telèfon. I també m'ensenyava una mica, però jo l'escoltava cada dia parlant amb la seva mare. I com que tenia una base de castellà i de francès, doncs mica en mica pillava una mica de català. Sí. I llavors, quan teníem contactes i visites aquí a Catalunya, amb les seves amigues i amics parlava molt català, s'intentava ajudar-me amb algunes parts en castellà, però quan més vi s'ha consumit, més tiraven cap al català, llavors no hi havia més remei que aprendre'l i après amb molt de gust. I va ser difícil? No, perquè va ser molt natural, molt de dia a dia, cada dia una mica més. Després he fet un curs amb el Centre de Normalització Lingüístic durant any i mig o així. Això m'ha ajudat a començar a escriure una mica. No escric massa bé, però bueno, per poder comunicar-me, bàsicament, sí. Perquè tu ets enginyer. Sí. Doncs no sé si pronuncio bé. És enginyer, oi? És enginyer? Trobo que per mi és encara difícil, Hi ha algunes paraules que són difícils de pronunciar. I dins de la teva professió, diguem-ne, fas servir molt el català o...? Sí. Doncs a la nostra feina, a la nostra fàbrica, parlem molts idiomes. Català, bastant, castellà, anglès, alemany, alguna vegada francès, doncs estem acostumats a adaptar-nos a diferents situacions. Que maco, m'encanta. I suposo que dins de la teva empresa també hi haurà també altres catalanoparlants nascuts en altres països del món i parlen també català com tu? Sí, Sí? Hi ha cursos també que l'empresa facilita, l'empresa dona la possibilitat, la gent ha de donar les hores, el temps, i l'empresa paga el curs. Ens faciliten. Estem al Maresme, doncs allà també es parla molt català. És diferent. A Barcelona pot ser que és més castellanitzat, però al Maresme... I quina és l'empresa? Perquè és important que donem visibilitat a les empreses que són responsables lingüísticament. Sí, es diu Multivac, que és una de les empreses líders en el món d'embalatge i tecnologia de processat d'aliments. Molt bé, perfecte. I tu quina recomanació els faries a aquestes persones nouvingudes per aprendre més ràpidament la llengua catalana? Doncs tenir contactes d'aquí, conèixer gent i aprendre d'una forma natural, sense preocupar-se massa, estudiar-lo cada dia una mica i llegir una mica textos contemporanis, és a dir, mirar la premsa, alguna pàgina web i llegir cada dia una miqueta. Amb això ja aprens. Molt bé. I hi ha alguna pàgina web o alguna app que tu diguis aquesta especialment em va ajudar moltíssim. A mi, per exemple, m'ajudava molt l'Optimot, perquè a l'hora de saber exactament com es deia segons quines paraules, doncs m'anava molt bé.
En particular, no podria dir, el que llegeixo molt són notícies, doncs, entre altres, perquè 324 o així, TV3, en general, els programes de ràdio també, sí, tot això aporta una part. Molt bé. I tu i la teva parella ja teniu nens? Sí, tenim 2 nens, 18 i 15 anys. Perdó? Sí, sí. T'ho juro. Pensava que m'anaves a dir 8 i 5 anys, perquè tu ets molt jove. No, jo faig 50 gran. Què dius ara? Jo no sé avui què em passa, m'estic veient tot. Oi que sí? Se li veu superjove. I tant, mare meva, 18 anys té la nena. I suposo que, evidentment, ha après, perquè va néixer aquí. Sí, ella parla català i jo en aquest sentit potser que he comès alguna vegada l'error de no ser massa estricte amb l'alemany, perquè he parlat massa a casa. Però bueno, fins i tot així els dos parlen alemany. Molt bé. I parlen català, i parlen castellà, i anglès, i el nen una mica de francès, o sigui... Perfecte, fantàstic. Bueno, sempre pots, a la que us anem, no sé, de vacances a Alemanya, sempre ahí pots corregir aquelles petites coses que tu consideris, no? Perquè és maco que aprenguin la llengua del teu país d'origen, o sigui que és importantíssim, no? O sigui que fantàstic. No sé si ens vols donar algun consell o algun altre pensament que vulguis compartir amb nosaltres. Jo crec que això per mantenir el català és important que realment es parla, es segueix parlant, que el vostre lema és no em canvis l'idioma, però també crec que ha de ser d'una forma suau i humilde, perquè si apretes massa, causes una reacció de no, deixa'm en pau, no? O sigui, ofereixes, per exemple, un curs gratis o fas el treball en passos petits, o sigui, parles una mica, després acceptes que una persona que encara no domina en català doncs parla amb el seu idioma o en anglès i després una mica més, i així crec que mica en mica ho van aprenent i ho fan amb ganes, sense sentir-se obligat de fer-ho. I al final és també viure la cultura aquí i veure que realment està vinculada amb l'idioma d'aquí i que viure aquí també inclou dominar l'idioma. Perfecte, fantàstic. Doncs moltíssimes gràcies, Peter. Ha estat genial i el que et deia, ja em passaràs el nom de la botiga de Tailàndia on vas comprar la camisa, perquè és molt bonica. Moltes gràcies. Fins una altra.